anells, braçalets i aquest penjoll trobat en una claveguera en la recerca arqueològica al Bor Centre Cultural, que podem observar a l'exposició permanent a l'espai, mostren com al 1700 les joies i ornaments tenien un paper clau en la indumentària. El vestuari d'aleshores incorporava una gran varietat d'accessoris, necessaris per ajustar, per exemple, les peces de roba al cos i d'altres també emprats per pura estètica, com els botons de puny o les sivelles de diversos tipus. L'àmbit del tèxtil i complements a Catalunya i a la seva capital tenia al segle XVII i XVIII un pes econòmic fonamental, com es recull en aquest llibre, Indumentària, Barcelona 1700, de diversos autors, entre ells l'historiador Albert García Espuche. Els que ja tenim una edat i anàvem fa uns anys per primera vegada a Nova York, que veiem que tothom vestia de color i tornaves aquí i tothom semblava que vestia de negre o de fosc, doncs a la ciutat del segle XVII i principis del XVIII es vestia de colors, una gran quantitat de colors. Blau, verd, vermell, era una explosió de colors. En aquell temps proliferaven els oficis i establiments especialitzats i era possible vestir de formes diferents en funció del gust, les preferències i el poder adquisitiu. Fins i tot la gent de condició econòmica baixa llueix una quantitat d'ornaments força considerable, força sorprenents. No els més luxosos, en general no són en cap cas segurament molt luxosos, però sí que hi ha moltes puntes, molts petits ornaments que fa que tot fos bastant mogut, diguem, bastant agradable de veure. García Espuche i els 7 autors més que signen l'obra han visitat in situ el jaciment arqueològic. El de la indumentària és ja el desè volum de la col·lecció batejada com La ciutat del Bor Barcelona 1700, que aprofundeix en l'estudi de temes ben diversos vinculats a la societat barcelonina.